família de Lleida. Que és Josu, el Lleida Basc, el reporter d'Ixaratxer del carrer. Ara estem a la Seu Vella i tenim un embarbussament, que no és de barba, és de la llengua. Tenim un nou embarbussament, que és aquest. És molt estrany, no sap què és. Anem a preguntar a la gent, a veure què nos diguin. Bon dia. Bon dia. Soc basc, soc un reporter basc, que estic aquí treballant per a Lleida TV i estic aprenent expressions, i estic buscant professors o professores i, per exemple, tinc aquell embarbussament. Pots ajudar-me, sisplau? Ui, jo no sé el que vol dir això, dagues. Hola, parleix català? No, una mica, però soc d'Àustria. Ah, però és que com jo parlo molt mal. Tinc aquesta frase. Vale. ¿Y castellano parláis? ¿Habláis castellano? Yo solo un poco. Ella. Tú castellano sí, ¿no? Vale, a ver, venga, tú me ayudas. Digues dues dagues. Digues dues dagues. No sé el que són dagues. Un punyal, espasa. Ah, dagues, una daga. Daga. Daga, una daga. Sí. Sí? Diguis dues dagues. Digues dues dagues. I què vol dir? A ver. Bueno, sí. Digues dues dagues, pero no sé qué son dagas. Digues dues dagues. Sí, que... Sí. ¿Sí? Hay que decir como... Bueno, Es un embarbusamiento que se llama, que es como un trabalenguas. Vale, sí, entiendo. ¿Y cómo se dice? ¿Vosotros sois de Austria? Sí, como... ¿Cómo se dice en Austria trabalenguas? Zungenbrecher. Pero bueno, estoy ¿En Zungenbrecher? ¿Cómo? No, Zungenbrecher. Que te diga dos dagues, no ho sé. No ho sé. Yo sí que no sé, yo no sé. Jo tampoc no ho sé, no ho sé. La tizona del Cid és una daga, una espasa, no millor dit. Sí? La tizona del Cid pot ser? Sí, aquesta és una i una altra, doncs no ho sé, la veritat. Però una daga que jo no sap català, però una daga és més petita que una... És més petita. La tizona pot ser una espada... Sí, però és que un nom específic d'una daga concreta no el conec. Zungenbrecher. Zunge es la lengua. Sí. Chunge. Brecher, y brechen es como romper. Ah, romper. Chungen, aquí chungo es chungo, algo difícil. Chungen, brejan. Muy chungen. Molt chungen. Entonces, digues dues dagues. Sí. Però digues dues dagues... Això és una expressió, el que passa és que la gràcia és tant saber què vol dir l'expressió. No, o no. El sentit literal és digues dues dagues, ja ho dic, dues dagues. Prou. Digues dues dagues, claro. Digues dues. Digues dues dagues. Dagues es un puñal. Un puñal, un cuchillo. Vale. Vale, ¿cómo sería? Mira, en Austria, digues dues dagues, que sería decir dos cuchillos. Sí, pero eso no quiere decir... Pero bueno, tú dilo, venga, a ver cómo quedaría en austriaco. A ver, ¿tú me vols ayudarme? Mira, me tengo que leer esto. Digues dues dagues. Mira. A ver, dilo. A ver si lo dices. Sag zwei Schwerter. Saps ver? Zwei Schwerter. A ver, repite. Sag zwei Schwerter. Molt bé, aprendem una mica d'austriaco també. Si no podem aprender català, doncs aprendem austriaco. Moltes gràcies.